I s'ajorna la setmana que ve el debat i la votació al Congrés de les esmenes de la llei de la cadena alimentària. I les associacions de llauradors i la patronal dels supermercats, entre altres, han demanat conjuntament que la nova llei prohibisca la venda a pèrdues, és a dir, per davall del preu de cost o d'adquisició. Es demana per a tots els esglaons de la cadena, no només per a l'agricultor, sinó també per al venedor final. A veure, l'agafem sobre el terreny, en el camp. Llaurador de tota la vida sap ben bé que és això de vendre a pèrdues, si la nova llei faria de taula de salvació. A mi me pareix bé, si per lo menos cobrim els gastos ja no ho perdem tot, perquè això no se pot sostindre aquesta situació. Guany les cebes no han valgut res, les querilles tampoc, o sigui, un any desastrós. La futura llei hauria d'evitar imatges com estes. Pepe de Benaguasil rotobatava la seva collita de cebes perquè literalment no tenia preu. Citricultors que regalen les taronges pel mateix motiu. D'exemples n'hi ha tota una cadena infinita. Me costa alrededor de 24 cèntims produir-la i a vegades sí, l'hem tingut que vendre clarament per baix. Taronja, nombroses voltes s'utilitza com a producte estrella per omplir el carro de la compra a preus rebentats. Això és una forma d'acabar-ho en una llei valenta. Campanyes que han provocat imatges com estes. Ara bona part d'aquesta cadena, llauradors, supermercats, majoristes, es posen d'acord perquè la nova llei prohibisca que ningú puga vendre per davall del preu de producció o adquisició. Es tracta de posar-li portes al camp, això sí, en els preus.